Molt bon dia i benvinguts un divendres més a Gent de Benidorm. Avui tinc així al meu costat a un bon amic, és Manuel Navarro Padilla, que va contar-nos coses molt interessants de la seva família, d'ell, de Benidorm, d'aquell Benidorm que ell recorda de quan va vindre ací, amb son pare, i d'eixa vida que, com tots els personatges, cada divendres van contant-nos. Manolo, bon dia. Bon dia. Conta-nos, en primer lloc, tu on vas néixer? Perquè vosaltres sou molts germans, però me dies abans que cada un ha nascut en un lloc. Mon pare era inspector d'Hacienda i estava destinat en Córdoba al principi del tot, l'any 35-36, i ahir va conèixer a ma mare. Es va casar i en Córdoba vaig néixer jo i el meu germà Felipe. Després ho van destinar a Madrid. No, després va anar a Alacant. Demanava excedències perquè a ell li agradaven molt els negocis. I va muntar un negoci en Alacant que llevaven Navarro i companyia, que es dedicava a la importació, a l'exportació d'oli. I ahir en Alacant va néixer el meu germà Alfonso, que va morir, la meva germana Cuca i el meu germà Rafael. Després lo van destinar, ja sent professor mercantil, lo van destinar a Madrid. I en Madrid va néixer Tito. No, miento, en Madrid va néixer María Jesús i en Màlaga antes va néixer Tito. Total, eren 7 germans, desgraciadament ara mos queden només que 5, perquè 2 han mort. Mon pare va néixer en la vila i va tindre un germà que era don Felipe Navarro, que va ser un cura, i va ser així en Benidorm de cura. I mon pare venia així a Benidorm i li agradava molt. I bueno, pues una de les voltes que va vindre per així, va veure unos solars i va muntar el negoci del Manila Park, on està avui l'Hotel Simbel. I ahí va començar tot. A partir d'ahí, diguem que ja on veniu així. En quin any més o menys va ser això? Pues va ser en l'any 63-64. Jo em vaig casar en el 65, no, va ser antes, en el 60 o per ahí. El primer negoci, el Manila Park. Manila Park, on avui està l'Hotel Simbel. Que recorda precisament perquè allí al Manila Park va néixer el Festival de Benidorm. Sí, senyor, allí es va fer el primer festival, els 3 o 4 primers festivals de la canció. Això va ser una idea que va tindre entre don Pedro Zaragoza, el senyor Colombo, el padre de Luis Colombo, i mon pare. El turisme en Benidorm, la temporada d'estiu, començava el dia 18 de juliol. I els homes estos van pensar a veure de quina forma podien avançar una setmana el turisme, perquè així es començava el dia 18 de juliol i en acabava el primer diumenge de setembre, això es tancava tot i així no quedava ningú. Entonces els homes van pensar a veure de quina forma podien ampliar una miqueta la setmana, el turisme de l'estiu. I es va pensar fer el festival. Y entonces el festival es feia en la semana antes de la semana del 18 de juliol. De esa forma van lograr a comenzar a fer el turisme que avui no ens pareix rar, però n'hi havia que pensar que en aquella època, ja te dic, el primer diumenge de setembre es tancava tot. I clar, els negocis havia que tancar-los. Tot. Havia que tancar-los. I bueno, una de les coses primeres, a més, després contarem lo de l'hotel Avenida, que va comprar també don pare, era la cafeteria Manila. Crec que la gent dia de quedar-se, la gent que venia a treballar en estiu, sí. Què li van contar? Molt bé. Nosaltres, el personal que teníem quasi tot era de la part nord de la província d'Alacant. Hi havia també xics de Pepet, que venia d'Orxeta, però venien del Ràfol d'Almúnia i quan es tancava s'anaven només al poble. I un any li van dir a mon pare: «Che, don Manuel, per què no mos deixa vostè així, no mos pague, solament mos dona de menjar? Perquè total, anem al poble allí també no tenim res que fer».
I mon pare diu, che, pues a veure si podem pagar la llum, perquè així no es ven res, però bueno, vinga, anem a veure. I, en efecte, al principi allí no es venia ningú, perquè no venia ningú. I, bueno, però poquet a poquet van fent-se, ja se sabia que hi havia un local en la platja que estava obert i la van començar a treballar, i mira, abans. Això era el que és el Manila, ¿no? Lo que es hoy el Hotel Simbel, lo que hoy es el Hotel Simbel, no, después en el Manila, fue donde está hoy el Manila, que era el chalet de la viuda de Mangada. Mon pare va a comprar el chalet a la señora esta y va a montar allí una discoteca baix y dalt una cafetería-restaurante. ¿Esa discoteca es lo que después va a ser el Titos? Esa discoteca no, esa era, bueno, después fue el Titos en baixos del Hotel Avenida. Sí. Pero esa era una discoteca que yo vi allí, pues eso, pues sí, yo me vaig casar allí, en esa discoteca van fer la festa de la Què li meva boda. costaria el xalet aquell? Jo me'n recorde molt bé d'aquesta operació. La senyora, la viuda de Mangada, le va demanar a mon pare en aquell moment 2,5 milions de pessetes. I mon pare li va dir, no senyora, le vaig a pagar 3, però té que deixar-me pagar-se-los uno cada any. En 3 anys li ho pague. I així no es va fer. Era un bon negociant, son pare, no? Era molt bon negociant, era molt bon negociant. Perquè després també, parlant de negocis, compra l'hotel Avenida i també fent una bona operació, no? Sí que va fer una bona operació. Mon pare va comprar l'Hotel Avenida a don Francisco Climent Pallarés. I després d'haver-lo comprat, le ven los baixos de la banda que va a Gambo, a Pérez Llorca y a Martínez Alejos, se lo ven al Banc de Vizcaya. I li paga el Banc de Vizcaya el mateix preu que l'havia pagat per tot l'hotel. O sea, que li va pagar l'hotel el Banc de Vizcaya. El Banc de Vizcaya, sí senyor. M'imagina que després el que li va vendre això no li degué fer molta gràcia, clar. Pues hombre, no va fer gràcia, però no podia fer una altra cosa, estava venut, i el notari ho va dir. L'home en un moment determinat volia tancar, desfer l'operació, però el notari va dir, mire, això està venut i seria un mal de cap molt gran si vostè no firmara ara, i al final es va firmar. Aquell hotel l'Avenida era clar, en aquella època dels pocs hotels que n'havia, no? Bueno, estava l'hotel Les Dunes, estava en Mosatros i estava el Costa Blanca. L'hotel Avenida lo que pasa es que era un hotel molt cèntric, entonces, por ejemplo, els toreros, tots els toreros venien a l'Avenida, tots. Y bueno, de ahí sí... ¿A quién recordes des que han passat? Hoy a José Fuentes, por ejemplo. José Fuentes era un torero gitano, molt bo. Era molt amic. Ens van fer amics perquè va vindre diverses temporades, van fer amics i tal. I no, però va vindre molta gent. Artistes, Paco Raval va estar en l'hotel. Nosaltres teníem també la sala de festes, entonces artistes que venien a la sala de festes venien a l'hotel. ¿A quina? Ahí pues está Carmen Sevilla, va estar en el hotel con Augusto Algueró cuando estaba casado en él. Que por ser Augusto Algueró i Carmen Sevilla van tocar una nit de cap d'any i Augusto Algueró ens va dur de cap perquè volia tocar un piano de cola i allò buscar un piano de cola en aquella època va ser un mal de cap por temor. Al final va vindre de València, crec que va vindre el piano de cola. Perquè en aquell moment en Benidorm ja que veure les sales de festa que havien, jo recorde... Estava el Burro. El Burro era la competencia. Sí, pero bueno. Y luego estaban vosotros y luego estaba el de uno que... Sevilla, Granada, madre mía, havia molta gent. Entonces el turisme era un altre tipus de turisme, havia molt estranger, el canvi de la moneda era molt favorable per a aquesta gent i gastaven molt diners. Va haver una època, diguem, daurada, no?, en els alemans... Sí, els alemans eren molt clients, molt bons. Ja l'he de dir, que el canvi, els escandinavos també, el canvi era molt favorable. En aquella època m'imagino que també vos recordaràs moments difícils, no?, sobretot per el tema de l'aigua en Benidorm. Jo crec que va ser el moment més difícil de Benidorm. El moment en què un dia este poble no tenia ni una gota d'aigua en tot el poble. Allò va ser molt difícil
Es va solucionar en gran parte perquè tenien la sort de que teníem en l'Ajuntament dos homes molt bons, que era José Ramón García Antón i Paco de Santiago. Ells van fer moltíssim perquè això solucionara. El govern, en aquell moment estava el secretari d'Estat Ignacio Aguirre, i en un moment determinat jo vaig parlar amb ell i li vaig explicar la situació. Escolta, esto és un desastre. I ell va dir una cosa que a mi em va sentar molt malament i que va suposar que després a mi anaven a donar una medalla, no sé què, i que jo li vaig dir al tio, mire, esto no és un bar. Ell va dir, bueno, si fa falta tanquem Benidorm. I jo li vaig dir, escolta, això no és un bar. Benidorm no es pot tancar. Això n'hi ha que arreglar-lo. Entonces va buscar la solució dels barcos, els barcos que venien de Noruega a Nauia, i allò, perquè és que va plegar un moment en què la gent tenia que anar en poals a la mar, agarrar aigua de la mar per tirar-la a los vàters. Nosaltres teníem un hotel que tenia 300 clients i no n'hi havia una gota d'aigua, entonces la solució era això, els clients, els mateixos clients, agarraven el poal i feien una cadena hasta llegar a l'hotel per tirar los vàters, perquè és que no n'hi havia. Va ser un moment molt... Jo crec que va ser el moment més difícil de tota la història de Benidorm. Bueno, després parlarem d'altres negocis també de la família Navarro Padilla, però també va tindre responsabilitats en Osbec, no? Va presidir Osbec. Bueno, aquesta associació també... Sí, bueno, al principi estaba el sindicato de hostelería de Benidorm. Yo voy a ser presidente del sindicato de hostelería en la rama de empresarios. Habían dos ramas, empresarios y trabajadores. José Vidal va a ser el que estaba de los trabajadores y yo. Y después, cuando va a venir la democracia, entonces del sindicato va a crear lo que es hoy Osbec, que entonces era la Asociación de Empresarios de Hostelería de Benidorm. Y yo voy a ser el primer presidente en una junta directiva pues que estaven totes que havia, Jaume Fuster, Rafael Ripoll, Enrique Ortiz, n'hi havia un equipet molt bo i aquell moment es va treballar dur per tirar avant. Quan recordes que canvia un poc Benidorm aquesta, diguem, estacionalitat d'això de a setembre tanquem tot i m'on anem tots a... No, això no va ser de colp, va ser poquet a poquet. Poquet a poquet es van ampliar i ja quan es van fer els hotels grans, quan ja va començar el turisme ja en hivern i ja es va crear ja no hi havia el tancament ese tan brutal que n'hi havia antes. Important també, jo crec, va ser la renovació dels primers hotels, és dir... Sí, ahir van ajudar moltes empreses ingleses, van donar diners per fer els hotels nous i van ampliar, a canvi d'això nosaltres teníem uns contratos en ells molt baixos de preu, però era l'única forma de tirar avant. Inclús persones que potser només tenien que el solar van poder fer un hotel i dedicar-se a això. Sí, te donaven els diners per fer l'hotel. El que passa és que aquests homes després van ensenyar molt bé i van treballar molt bé. La planta hotelera de Benidorm, gràcies a Déu, ha sigut un exemple per a tots. Tornant a la família, han tingut cafeteries, han tingut discoteques, sales de festa, discoteques, fins i tot cines, no? Cines, sí senyor. Nosaltres vam tindre el cine al principi i al final també, fins al Capitol, l'últim cine que van tindre va ser el cine Capitol i ahir es va fer l'edifici Capitol. Del Capitol recordo inclús el cine d'estiu, no? Al principi hi havia un cine d'estiu i després es va fer l'edifici i va fer el cine i després primer es va fer el cine i després va fer l'edifici. El cine de Russafa, primer, que també era de nosaltres, i després el cine Capitol. De tots aquests negocis, diguem, què és el que més satisfacció li ha donat? Pues jo crec que els negocis són una miqueta com els fils, tot es vola a tots. Home, jo tinc molt bons records de tot, era més jove quan estava en el Manila, després ja de casat en el de l'Avenida, no, però recordos bons de tots. I com és la
un dia qualsevol, avui, la vida de Manolo avui, què fas? Avui res, avui ja estic retirat. El meu fill diu que vaig a l'oficina només a donar la llanda. No, jo, gràcies a Déu, ja no faig quasi res. Tinc nets, m'ocupo dels nets, que jo crec que és una feina molt rebona que tenim els homes de la meva edat. I què és el que t'agrada? Pues a mi m'agrada molt llegir, m'agrada molt, ara ja menys, però m'ha agradat molt viatjar, jo he viatjat moltíssim. M'agrada molt l'internet. Això de l'internet per a mi és un descobriment perquè sense... Pots viatjar a qualsevol. Exactament, sense menellar-te de la caïra veus tot i estudies tot i t'ensenyes encara de moltes coses. Jo el que lamento és que això m'ha agarrat molt tard. Si m'haguera agarrat a mi ja són 30 anys, mare d'un senyor, però m'ha agarrat una miqueta tard. Si tornem arrere de l'època jove teu així en Benidorm, en quina gent de Benidorm te relaciones? Quins amics fas així en Benidorm? Qui recordes d'aquella època? Jo he tingut així companys de faena molt bons, hotelers. Eren un grupet, eren més reduït que ara, però eren molt amics. Y luego a nivel personal, pues yo me recordé sobre todo de Jaume Fuster, con el que tenía una relación boníssima. I ara jo visc en un xalet al costat del de Jaume Fuster. I jo vaig comprar el xalet, ell em va fer Jo vivia en la playa, en el Principado Manil, en Principado Playa. Y un día le dije, Manolo, vinte a pasar el fin de semana a mi casa. Che, Jaume, tu vinte per allà i ja veuràs. I la meva dona i jo m'ho van anar i no vaig poder dormir perquè no n'hi havia ruït. Jo estava acostumbrat al ruït de la mar, la oleta. I jo, així no sentia res. Total, que em va animar, vaig comprar els terrenos que fitaven en ell i ahí em van comprar el meu germà Rafa i jo i vam fer 2 xalets, uno per Rafa i otro per mi, i ells on vivim ara. Bé, i també, perdona, i també tinc que dir a Rafael Ripoll que va ser el segon president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria Benidorm, va continuar després de la meva feina, con el que han tingut sempre molt bona relació i encara no mos veiem ja molt perquè cada un va a la seva marxa, però encara som molt amics. Vol dir que en aquell moment te vas integrar, no?, en Benidorm, en la gent, en els costums. Sí, ten en compte que jo he tingut la sort des del primer moment d'estar molt relacionat en tot el de Benidorm. Després, com tu saps, has estat clavat en política, però això és un altre capítol que anem a deixar-lo. No, política és de lo que menys parlem així en este programa, tu ho saps bé, no? Els programes, però bueno, també forma part de la vida, evidentment, ha hagut gent que ha sigut jo vaig estar, sí, a mi em van nomenar, en una època, era molt difícil, anem a veure, quan jo vaig estar clavat en l'Ajuntament, així en Espanya els socialistes arrasaven i el PP estava molt baix. I jo crec que no hi havia ningú que... ¿Era PP o Alianza Popular? Era Alianza Popular, Alianza Popular, tens tu raó. Entonces yo creo que no volia ser ningú cap de lista perquè la bufetada que esperava uno era de por. I al final a mi em van nomenar, vaig explicar-te una anècdota que no coneix molta gent. Em van nomenar una miqueta traïció. Jo tenia estudiant el fil en Màlaga, en Campillos concretament. I el dia 28 de febrer era el dia d'Andalusia i jo vaig aprofitar, el meu sogre vivia entonces en Algeciras, vaig aprofitar, la meva dona ens van anar a agarrar al xiquet de Campillos o van dur a Algeciras a veure l'abuelo i estant allí el meu germà un dissabte, jo tenia que tornar al xic el dilluns, perquè el dia 28 era dilluns, jo tenia que tornar el dilluns per l'esperar. I estant allí em toca el meu Rafa, che, Manolo, t'han nomenat cap de lista d'Aliança Popular a l'Ajuntament. Jo, che. I claro, jo no podia fer res perquè jo estava en Algeciras. La llista havia eixit i jo no tornava així hasta el dia 1 de març, o sea que no podia fer res. Total, que jo em vaig... Com el tio que ho tiren a la mar, doncs jo paregut.
Perdona, sí. que coste que una de les experiències millores de la meva vida ha sigut els 4 anys que jo vaig passar en l'Ajuntament. Ho vaig passar molt malament, però jo vaig aprendre moltíssim allí. En l'oposició? En l'oposició. Eren 5 nosaltres, Toni, que era independent del grup S, i 15 los socialistes. Me van pegar bufetades hasta en el carnet d'identitat. Perdona també. Y sin embargo, tengo que decir una cosa, ha quedado amic de Manolo Catalán, de Ángel de la Fuente, de Miguel Mozo, de Rafael Balongo, de tots que eren del Partit Socialista. Avui pot dir amb molta satisfacció que són molt amics meus i que jo les aprecio moltíssim. Era diferent lo d'entonces a lo d'ara. Perquè, bueno, quan arribes a Benidorm encara era l'època de Pere Zaragoza, de Don Pedro. Don Pedro Zaragoza va ser la sort de Benidorm. Molta gent no lo ha reconegut, però Don Pedro hizo por Benidorm lo que nadie sabe. Sí, perquè va ser pioner en moltes coses. En tot. En el pla general. En tot. Anem a veure. Quan en Espanya es posava una multa de 25 pessetes per anar en banyador de sencer per la playa, com això ho he viscut jo en Sant Sebastián. Així les dones anaven en biquini. I això no es podia comprendre. I un dels atractius que tenia Benidorm eren les xicones en biquini en la playa. I això ho va fer Don Pedro Zaragoza. Bueno, ara, per cert, han fet el curtmetratge ese del biquini, més o menys veracitat, però ahí estava la cosa, no? I ell era un personatge, diguem, molt especial, no? Perquè l'han conegut. Don Pedro tenia la seva personalitat, tenia un caràcter molt fort, però ha sigut un home que ha sigut fiel als seus idees fins a l'últim dia. Ell no s'ha canviat, ell ha sigut com era. I si no t'agradava, doncs no mires, però ell era com era. Curiós també, eixa època de Manolo així en l'Ajuntament, així no, en l'altre Ajuntament, perquè han tingut diversos ajuntaments, però tornant altra vegada, ja que estem en el tram final del programa, perquè ens passa volant, no? Se passa volant, és de veritat. El futur de Benidorm. Jo pregunto a molta gent, com veus el futur de Benidorm? Pues mira, jo tinc una opinió personal que he dit moltes voltes. Jo crec que l'últim turista que vinguera a Espanya estaria en Benidorm. Benidorm té tots els atractius per a ser una ciutat turística. La gent era i encara és amable. Les condicions climatològiques són favorables. Jo crec que jo les vaig enviar als responsables turístics de Benidorm una cosa. Per què no agarreu estos dies que avui és de fred, que feia un fred per ahí dalt que es pelava, i no feu una foto de la gent en la playa con 22 graus de temperatura i l'envieu ahí? Pagueu si fa falta, pagueu per que posen la foto de avui la playa de Benidorm a les 2:30 del matí. I veies a la gent en biquini, en banyador, mentre els altres estaven gelant-se. Jo crec que una de les coses, jo també ho he dit moltes vegades, és tindre una webcam permanent. Sí. Quan qualsevol busca Benidorm, que vea imatges en directe, quan allà estan a 20 baix zero. Jo vinc ara he fet un creuer per ahí, per el Golfo Pèrsico, i els barcos duen una maquineta, una camareta que veu tot el que passa, com va. Això ho podia fer així en la platja. I el senyor que sóc està... De fet, hi ha algun ja que ho tenen i que ho han posat, però que jo penso que per això també, perquè cada vegada més la gent contrata a través d'internet, mira molts dels portals, i el que ara mateixa puguem dir Benidorm i aparega
la imatge d'avui de la platja, que n'hi haurà gent segur. Segur. Prenent el sol o banyant-se. O pegant-se una passelladeta per allí per la platja, perquè dona molt de gust. Tenim la sort de que tenim una platja de 2 quilòmetres sense mitja elevació de res, i la gent pot passejar. La gent de la meva edat, el que vol no són costeres, vol que estigui planet. I així tenim 2 ací i 2 allà. Per això entenem que l'inserso en Benidorm s'acaba abans de les places, abans de que... Claro, són les primeres que s'acaben. Tu, si vas a demanar el dia que a les 12 del migdia no en queda ni una. I una altra cosa, evidentment, que això sigui així i que el tema de l'aigua no mos falle, no? Perquè... Bueno, avui n'hi ha unes infraestructures que no teníem abans. I jo crec que d'una forma o una altra aigua ja tindrem. No tindrem molta, no devem de tirar-la, devem de gastar-la poquet a poquet, però encara jo no. Esperem tots que passem, que un dia vingui una bona pluja, que ens ompli els pantans, però que de moment passem. I si no ve la pluja, que tinguem alguna infraestructura. Algo tenim que fer. Per a que ara mateix aquests sobren tants mils de milions de... Ai, amigo, si mos hagueren donat el trasbase de Xoso. Bueno, però en aquell moment pareixia que anaven a llevar-los l'aigua i ara no saben què fer en ella. Ara no saben. Bé, Manolo, jo t'agraïs molt que hagis vingut avui així. Segurament mos hi quedaran anècdotes que contar. Bueno, la vida d'uno quan se té... Jo vaig a complir ara 77 anys, però en 76 anys te passa de tot. Ja, ha passat moltes coses. Ha sigut una família que seguís molt arrelada a Benidorm per els seus negocis, per la seva vida. Son pare va ser un personatge que segurament, com altres visionaris, va vindre un dia i va veure això i va dir així m'ha de quedar jo. Sí, i així va ser, no? Sí, senyor. Bueno, nosaltres tenim la sort de que tenim fills que continuen la tradició familiar, que ho fan, jo crec que ho fan millor que nosaltres, han tingut els millors també que nosaltres, però la sort és que en les generacions futures encara estan així, que volen a Benidorm. Jo crec que això sí que s'ho han ensenyat els germans, l'han passat als fills, l'amor a Benidorm. Moltes gràcies, Manolo. Gràcies a vosaltres i sempre a la disposició.